Bon dia a tothom. Bon, de nou tornem a estar aquí una altra vegada. Jo crec que els assidus, jo diria, a la sessió actual, a intentar prendre una mica d'aquelles persones que el dia a dia fan feina en relació als temes de tecnologia i que entre tots anem posant el nostre granet de sorra perquè aquest país estigui una mica al davant, no? Avui ens plantegem parlar de competències digitals i aprenentatge i jo crec que en aquests moments de crisi amb els que vivim, on constantment ens preguntem si serem capaços de ser competitius, si serem capaços doncs, d'assumir els reptes que el moment econòmic i social del món ens demana, és una sessió molt pertinent. Molt pertinent per què? Perquè l'aposta ha d'estar amb els nostres joves, amb els nostres nens, i hem de començar des de baix a fer aquesta inversió, a fer aquest tomb amb la manera d'abordar l'aprenentatge i amb la manera d'aprendre, jo diria. No? Per tant, avui hem demanat a una de les persones que està treballant al Departament d'Educació i impulsant, jo diria, un dels projectes més innovadors que s'estan portant a terra en aquest país i jo diria en tot el país, no? Que és l'U per U, que és aquest projecte dels nens que tenen l'ordinador a la classe i que estan canviant la seva manera d'aprendre. I li hem demanat que provoqui una mica, li hem demanat que vagi una mica més enllà del que seria un factor formal, ja ho farà segur, però jo crec que és bo que amb una reflexió d'aquest tipus siguem agosarats i d'alguna manera és l'únic moment que tenim, no? Per pensar coses més enllà del que és estrictament formal. No? El Boris és professor d'educació secundària, és formador a l'Institut de Ciències de l'Educació de l'Autònoma, quan va tenir formació, va estar format allà. Ha tingut el privilegi de fer classe amb adolescents durant 20 anys, per tant és un educador que ha treballat a la trinxera i que, per tant, pot parlar d'educació després de l'experiència obtinguda. El darrer curs va treballar al Servei de Tecnologies per l'Aprenentatge i el Coneixement en tasques de desenvolupament de competències digitals i ara, com us deia, està treballant el projecte Educa't U per U al Servei d'Innovació. Per tant, tens la paraula. Bé, bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per convidar-me a l'organització i també sobretot gràcies a vosaltres per assistir. S'ha dit ara a la presentació que hi haurà un punt de provocació, tampoc és que vinguem aquí a trencar-ho tot. Per tant, la primera transparència que poso és aquesta, és a dir, segurament es diran algunes coses que poden ferir la sensibilitat d'algú. Si jo parlés de, no sé, de cadenes de muntatge o parlés de sucursals bancàries, segurament pocs de vosaltres teniu una experiència directa. Quan parles d'educació, tots teniu una idea formada perquè heu passat molts anys, almenys del costat dels alumnes, alguns sou docents també, i a sobre alguns de vosaltres som pares. Per tant, veiem l'educació des de molts punts de vista i segur que tenim una opinió formada. Bé, a veure si ens en sortim amb això. Les regles del joc seran que fem una exposició i després farem un col·loqui. Farem un col·loqui, eh? Llavors, normalment, jo sé que aquí feu servir l'etiqueta si algú està amb alguna eina d'aquestes online. Doncs, en principi, cadem que fem servir aquesta etiqueta, aquesta sessió web, que és la que normalment crec que ho faig servir sempre, i pel col·loqui posterior, si algú participa des del seu Twitter, doncs sigui, en tot cas jo li demanaria que per trobar-nos fer servir l'etiqueta mateixa amb una barra i una P de pregunta o de protesta, cadascú que faci el que cregui. Veureu que hi haurà un conflicte de fonts, perquè aquí no hi ha instal·lades unes fonts, llavors jo he vingut per instal·lar-les i no tenia permisos per instal·lar-les. Això ja forma part del tema que avui parlem, eh? Fins a on l'usuari ha de tenir permís d'edició o d'instal·lació, per exemple, d'una font. No? En tot cas, jo no els he tingut. Per tant, us demano disculpes perquè hi haurà parts de la presentació que seran bastant desgavellades. Dit això,
Som-hi. Primer punt. Sí, escolarització. Jo em seguiré bastant al guió. De què parlem? Llavors ara us oferiré unes dades, perquè clar, com que tots hem anat a escola, tots tenim, hem elevat les nostres anècdotes a Catalunya. Llavors, de què parlem? Alumnes catalans, de què parlem? Doncs mireu, estem parlant d'aquestes xifres. Estem parlant de 75.000 persones, més 3, quasi 300.000, més... Això és l'ensenyament obligatori. Però també tenim batxillerats, són 85.000 persones més, cicles formatius de segon grau. És a dir, estem parlant de 1.180.000 persones. Això fa un parell d'anys, les dades són de fa del curs passat. Per tant, quan parlem d'escola i parlem d'escolarització, doncs a partir d'ara estem simplificant, perquè estem parlant de més d'un milió de persones. Però aquests són els alumnes. Tenim els docents, tenim els centres educatius. De què parlem? Doncs mirem. Mestres d'escola en tenim 34.000. Mestres d'instituts en tenim 27.000. De centres públics en tenim 3.000. I de centres concertats o privats en tenim 1.300. És a dir, estem parlant de docents en centres públics, per exemple, que és la part que més directament ens ocupa, 62.000 persones. Per tant, quan estem parlant de canvi educatiu, quan estem parlant de coses noves, d'innovació, hem de parlar amb aquests números. Si això fos una empresa, segurament seria l'empresa més gran de Catalunya. Imagineu-vos-ho, eh? Una empresa doncs, que té 3.000 sucursals. En aquestes sucursals hi ha uns equips humans de 30 o 40 persones responsables i de 500, 400, 300 alumnes. És a dir, estem parlant d'una gestió de recursos, de persones, de coneixement, d'infraestructures, verdaderament descomunal. Doncs, convé saber una mica de què parlem, perquè a vegades dius, no, és que l'escola, la meva escola, la del meu poble, del meu barri, la que jo he conegut, l'escola és una cosa molt gran, amb molts agents implicats i d'unes dimensions que quan es mires així objectivament quedes una mica estorat com a mínim, no? Escolarització, perquè clar, escola i aprenentatge són coses ben bé diferents. De què parlem quan parlem d'això? Mireu, l'última dada que tenim així una mica contrastada, això és a dir, d'ESCAT, després d'aquesta presentació naturalment està penjada i podeu anar al detall, no? He agafat l'any 90 perquè és la que tenim i l'última que tenim, no? Bueno, de 2 a 4 anys, aquesta escolarització no és obligatòria. Bueno, l'any 90 teníem un 51%, fins als 16 anys és l'obligatòria i a partir dels 17 és la postobligatòria. És evident que la postobligatòria sempre disminueix. Fixeu-vos que l'any 90 hi havia un terç de la població, o sigui, 73% vol dir que un 30% no la tenim a l'escola. Recordeu que abans, antigament, quan feies 14 anys que feies l'EGB, podies no anar a estudiar i estaves 2 anys que no podies ni treballar ni estudiar. Si no volies estudiar, però tampoc podies treballar. O sigui que han tingut unes coses realment serioses. A partir del 90 es comença a regular tot això i la curva és la següent. Jo crido l'atenció sobre un aspecte, que és que l'escolarització que més augmenta no és ni de bon tros la postobligatòria, sinó la preescolar. Fixeu-vos-hi, del 51 al 83%. I l'última dada és aquesta. És a dir, els dos trams d'escola no obligatòria, que són els nens més petits i els que fan més de 16 anys, tenim molta més gent a dins. Tenim un 82% de nens que no haurien d'anar a escola perquè no tocaria si no calgués, que els tenim a l'escola. Per què dic això? Perquè és que la funció de l'escola és l'aprenentatge, però no només. No només. Llavors, a partir d'aquestes dades, a mi m'agradaria fer alguns comentaris. I ara apagaré les imatges, apagaré la presentació i us demanaré que m'escolteu. Perquè si això eren fets, ara venen les paraules. M'agradaria que estiguéssiu per mi i no mirant els dibuixets. Vist això, el primer que voldria assenyalar, partint de l'última diapositiva, és que l'escola no té la funció no exclusiva de l'aprenentatge, però també de la custòdia i també de la socialització. I també. Per tant, hi ha unes lògiques, unes necessitats que venen donades per l'aprenentatge, que són unes, però n'hi ha altres que no venen. Hi ha unes demandes socials que no venen de la font de l'aprenentatge. Per tant, quan ens sembla que quan parlem d'escola parlem d'aprenentatge, hem de ser una mica
diguem-ne, prudents en aquest aspecte, perquè l'escola fa moltes altres funcions, i jo diria fins i tot que algunes a hores d'ara són molt més importants, com la socialització, que no específicament alguns aspectes d'aprenentatge lligats al desplegament curricular. Tot indica que això no disminuirà. És a dir, no sembla que la societat va encaminada a que protegim a les famílies perquè puguin tenir, per exemple, els nens a casa en edat preescolar i els puguem incorporar al sistema obligatori a partir dels 16 anys. Més aviat la tendència és la contrària. Cada vegada tendim a portar els nens més a les escoles, més petits. Quan tots sabem que des del punt de vista de l'aprenentatge, només és millor un entorn ric, protegit de la família, de desenvolupament de l'efectivitat del món proper, que no pas l'escola. Però és que, clar, no és només des del punt de vista de l'aprenentatge. Des del punt de vista, per exemple, de la custòdia, tal com ho tenim, és insostenible, doncs, per exemple, que els nostres fills esperin a 6 anys a l'escola. Això per un costat. Veient això, també hem de tenir en compte que l'escola no només és un servei, sinó que també és una institució. I com que estem a justícia, això se m'entendrà que queda molt bé, perquè la justícia també és un servei, però alhora també és una institució. És a dir, tots els ciutadans ens hi estem sotmesos, això, democràticament. Però no s'hi val, almenys com ho tenim ara, dir, no, jo és que a l'escola no hi vull anar. No, miri, és que l'escola és obligatòria. No, miri, és que jo aquest currículum no el vull. No vull fer això, jo no vull fer això. És el currículum que democràticament ens hem donat tots i ens l'autoimposem per formar part d'aquesta societat. Això no canviar-ho amb por. Això vol dir, per exemple, que nosaltres imposem un currículum que afavoreix la democràcia, que afavoreix la igualtat entre homes i dones, que afavoreix un coneixement d'un cert patrimoni cultural, etc, etc, etc. Per tant, l'escola no només es mereix per la satisfacció de l'usuari, sinó que aquesta satisfacció està subordinada al grau de respecte als principis que la institució té. Jo crec que amb la justícia passa exactament igual. Per tant, quan parlem d'escola i escolarització, també hem de tenir en compte que l'escola, tal com l'hem entesa occidentalment, és un servei i alhora és una institució. Això és fonamental per entendre una certa lògica. Per exemple, tot el tema d'aprenentatges informals, tot el tema d'aprenentatges extraescolars, tota aquesta idea de que l'escola està a punt d'acabar-se com a sistema formatiu. Doncs no. Doncs no. Segur que no. De fet, aquest discurs portem 25 anys dient-lo. En tots els seus ús de les TIC, precisament, m'ha dit, bueno, això ja, si llegiu textos dels anys 70, dels 80, bueno, això, l'escola ja tenia els dies comptats. Doncs no. No només no té els dies comptats, sinó que tenim escola per molt. Segurament haurà de ser una altra. Segurament. Però tenim escola per dècades, Almenys amb els termes que la societat està, diguem-ne, està caminant, no? Els aprenentatges informals seran cada vegada més rellevants, segur. Però no patiu que sempre estaran subordinats a la regulació. I el cas paradigmàtic és el que ens toca avui. Les competències digitals, que és la segona part que parlaré, s'estan regulant. Quan un aprenentatge extraescolar, en el sentit més ampli de la paraula, informal, funciona, es considera socialment necessari, el mecanisme de la nostra societat diu, això, com que és necessari, ha de ser per tothom. Com que és per tothom, ha de ser obligatori. I ho hem d'incorporar als sistemes reglats de formació. Aquest és el camí. No, com que això cada vegada és més important, cada vegada quedarà... No, com que és important, cada vegada quedarà més a dins de l'escola. I això passa amb tot, no només per l'escola. Les competències digitals, per exemple, s'acaben de regular per el decret d'àptic. O sigui, ara tindrem una prova, que aviat ens ha demanat professionalment a tot arreu, i dir, bueno, vostè té el mòdul de català, vostè té el nivell d'anglès, vostè té un certificat. És a dir, que seran molt informals moltes coses, però l'aprenentatge acaba sempre sent regulat. I això no podem perdre de vista. Llavors hem de procurar que es reguli bé. Que les competències digitals, si és que finalment acaben entrant a l'escola, com sembla ser que sí, ho fem bé. Ens tornem a connectar a la presentació. Això és la primera part. Llavors, el que jo he dit ara ho tinc resumit. Si això fos la meva classe, ara en parlaríem. No podem, som molts i no és una classe. Llavors, jo us diré, ara jo callo una mica i us ho llegiu. Com que jo no sé quant tardareu en llegir, he buscat un representant del públic, dels assistents, i li demanaré que, sisplau, ho llegeixi. No em veu altres, no ho llegiu. Quan vegi que ho ha llegit, senzillament passa la diapositiva. D'acord?
podria ser d'altra manera, quan estàs en el món digital, el que te'n descuides et surt la publicitat. De fet, internet jo crec que és el gran medi sense regular la publicitat. Això seria una altra xerrada. Escola i aprenentatge, llegiu aquest llibre. És un llibre magnífic. Llavors, aprofito per recomanar-vos una cosa tan antic com és un llibre. Ara corre aquest vídeo viral sobre el llibre, no? Quan diria a vegades el parlant fa un dia de l'escriure o l'escriure del parlar, no? Aquest llibre és un clàssic, és d'un autor especialista en tecnologia i parla de l'escola. I parla del fi de l'escola en el sentit no tant de que s'acaba, sinó de quina ha de ser la finalitat de la nova escola. És un llibre que té 10 anys, però, bueno, més, 10 anys aquí amb la nostra llengua. És un clàssic, eh? Suposo que coneixeu l'autor. Per tant, la primera falca publicitària és aquesta. Per favor, llegiu aquest llibre, perquè us encantarà. Dit això, anem a la segona part. És a dir, competència digital, això forma part d'un paquet més gran, que són les competències. D'acord? De què parlem? Quan parlem de competències, de nous currículums, de què parlem? Anem als fets. Tenim una llei, que és una llei d'àmbit nacional, que és la nova, famosa llei de l'educació. És una llei del 2006. Aquesta llei és d'àmbit nacional i en aquesta llei s'incorpora per primera vegada de forma explícita, declarativa, el concepte, el terme de competència digital i, per tant, aquest tipus de continguts. Com que som un estat amb moltes autonomies, nosaltres fem el nostre desplegament propi. Per tant, el 2007 s'acaben aprovant dos decrets, que són el de la secundària obligatòria i el de l'escola primària, en els quals s'incorpora, finalment, la competència digital. Per tant, estem parlant d'una cosa bastant tendra. Fixeu-vos que estem parlant del 2007. I el 2007 el que canvia és la llei, però no canvia només la llei. És a dir, aquí ha d'haver un desplegament de tot això i ha d'haver unes conseqüències a les aules, a les pràctiques docents, als temes, a tot aquest megasistema que al principi hem vist que era molt i molt gran, no? Com entren les competències al sistema, i concretament la competència digital? Bueno, aquí tenim la primera fet que jo sobre vull destacar, que és que les competències no entren a dins dels currículums, sinó que entren a través d'un annex. I nosaltres tenim el currículum revisitat i reformulat, però dins del currículum, pròpiament desplegat de les assignatures, les competències no acaben d'encaixar. I per tant hem fet un annex amb 8 competències. Les dividim en dos grups, que són les transversals i les específiques, i dins de les transversals tenim un grup que en diem competències comunicatives, metodològiques i personals. Els legisladors ens encanta o els encanta tota aquesta estructura conceptual que és, bueno, i això, què vol dir? Bueno, total, això ho despleguem amb 8 competències. Amb 8. La comunicativa, lingüística i audiovisual, la artística i cultural, en fi, les teniu aquí. Dintre d'aquestes, destaquem la nostra, la que ens ocupa avui. Bueno, si us fixeu una cosa, tots els enunciats comencen per a paraula competència. I el nostre diu tractament de la informació i competència digital, no? Bueno, però és que aquí, com que tot té la seva història, la incorporació d'aquest element a l'educació s'ha d'encaixar amb un altre, que ja teníem, que era el tema del tractament de la informació, perquè no tota la informació és digital. Però aquí tenim tota una cultura, des del món de les biblioteques, del món del tractament de la informació específicament dita, del món de l'arxivística, de la biblioteconomia, tot un coneixement interessantíssim, però clar, no necessàriament digital, no? Llavors, de moment aquí hem posat les dues coses. Això no és perquè sí, això ve d'Europa, perquè aquestes regulacions han fet desunificar els sistemes educatius, i Europa no surt així, surt competència digital. Llavors aterrissa a Espanya, i a Espanya tenen un cert debat intern els legisladors, i acabem fent aquesta cosa així una mica, bueno, diguem que és un acord, un cert consens, que es veu que això s'ha de resoldre d'alguna manera. Jo ara no vull entrar en altre lloc, però fins i tot els anunciats haurien de veure exactament què vol dir quan parlem d'això. En qualsevol cas, tenim un, que és la competència digital, que forma part ja dels currículums, tot i que no n'anés. Tornem a fer el mateix. D'acord? Llavors, l'aprenentatge per competències. Clar, això queda molt bé. Ningú de nosaltres va anar a l'escola i els professors semblava que feien això. Bueno, què suposa això? Això suposa l'ús integrat i estratègic de moltes capacitats alhora, en contextos de realitat, per tenir accions eficaces i eficients. Hem quedat molt bé, però clar, com ho fem això? Bueno, comptant que és una annexa,
És a dir, això ara mateix, a dia d'avui, no és congruent amb tot l'altre que tenim. Perquè en els centres educatius, per exemple, la secundària, els mestres o els professors de secundària són professors de certes especialitats. Accedim al cos per certes especialitats. L'estructura organitzativa de les escoles o és per nivells a la primària o és per especialitats, és per el que en diem els departaments. Els departaments són de llengua i literatura catalana, no són de competència lingüística. Els departaments són doncs, de ciències experimentals. Per tant, aquí tenim un primer, no vull dir problema, però és evident que aquest nou currículum no és congruent amb l'organització escolar actual. Per tant, això és un problema. Segon problema, si realment treballar per competències és aquesta integració amb el món real, en contextos de realitat, de molts sabers integrats, això és molt difícil de fer a l'escola. I això és molt difícil de fer a l'escola amb determinades pràctiques educatives, amb determinats models d'ensenyament, amb determinades concepcions de l'aprenentatge. Això no està escrit, perquè els professors fan la classe com ells honestament creuen que és millor fer-la. Algú pot dir, ara treballarem per competències. I algú pot dir, per encaixar les dues coses, que dir, no, és que tu has de pensar com des de la teva disciplina contribueixes al desenvolupament de determinada competència. Tu te'n vas a classe i dius, bueno, i ara què fem? Bueno, això ho hem d'encaixar. I les pràctiques d'aula, de moment no es poden descartar. Perquè això és un sistema, ja hem vist, amb 60.000 persones implicades. Per tant, haurem d'anar a poc i haurem d'anar veure com això acaba arribant a les aules de veritat. Nosaltres tenim a més un problema afegit, per fer-ho fàcil. Si jo dic competència lingüística o dic competència matemàtica, en seguida vosaltres associeu algun perfil professional amb això. És a dir, matemàtica, doncs el professor de matemàtiques desenvoluparà la competència matemàtica. I segurament el de física, algunes parts, i segurament el d'història, quan faci coses de demografia, o faci sociologia, o segurament quan les matemàtiques s'apliquin a alguna part de les ciències socials. És a dir, si jo dic competència lingüística, en seguida pensem en els professors de català, de castellà, o els professors de llengües estrangeres, però quan dic competència digital, que és una competència transversal i metodològica, això d'aquí és. És de tots. Ser de tots vol dir que no és de ningú. D'acord? Nosaltres els professors posem notes, i les notes les posem per matèries. Com ho fem? És a dir, a sobre, la nostra competència, com una altra que també és específica de tot això, que és la d'aprendre-aprendre. Que diuen competència d'aprendre-aprendre, també, déu-n'hi-do la frase. Clar, no podien dir competència metacognitiva, perquè llavors ja, encara si m'entens més, però aquesta és la idea. Qui s'ocupa d'això? Doncs a la competència digital ens passa una mica això. Que com que és de tothom, no acabem de saber ben bé qui se'n fa responsable. Perquè el mateix currículum ho diu, és una competència transversal i metodològica, que s'ha de particularitzar en cadascuna de les disciplines del currículum. Com ho fem, això? Per tant, no només des del punt de vista conceptual és una cosa que encara està per encaixar, no només des del punt de vista pràctic és una cosa que encara s'ha de portar a les aules, sinó que, a més, des del punt de vista, diguem-ne, de gestió d'aquest canvi, qui entoma aquesta responsabilitat. Dit això, ens tornem a la presentació, apel·lo al representant dels assistents i ara jo faré una mica de silenci. L'escola haurà de canviar una mica per veure com encaixem tot això. Aquest llibre és un esforç de Ferran Ruiz per imaginar una escola en què es pugui treballar per competències. És evident que no només fent un decret això és possible. Per tant, en aquest llibre es planteja com hauria de ser la nova educació des del punt de vista de tots els elements que conformen el sistema. És un llibre molt interessant i que també us recomano si aquesta part de la sessió us interessa especialment. És una visió, com hauria de ser l'escola, com podria ser l'escola,
No és tant una proposta de full de ruta, que diríem ara, és una visió. Però, bueno, hi ha coses que poden compartir, hi ha coses que no, però en qualsevol cas és un esforç sistemàtic de dir com hauria d'anar l'escola en el futur des del punt de vista aquest més sistèmic. No? Doncs és un llibre interessant que jo aprofito ja per fer aquesta falca publicitària i dir llegiu-se també. Estigueu un dia sense tuitejar i llegiu aquest llibre, perquè val la pena. Anem a la tercera part? Anem a la tercera part. De què parlem quan parlem de competències? Perquè, clar, les competències digitals, Bé. Doncs no ho sabem. Cadascú té una visió. Estem encara construint això. Aquest senyor, el senyor Jordi Adell, és un professor, segurament si esteu en el món educatiu que el coneixereu, que és una persona que s'ha ocupat molt d'aquests temes i és un formador de formadors, és un formador de mestres de València, de la Universitat de Castelló, i per exemple, el Jordi Adell, quan parla de competència digital, parla d'aquest conjunt de coneixements que jo he dit que actuen estratègicament i combinadament, i ell diu que afecten aquests àmbits. Actuaria, és a dir, un expert o una persona competent seria una persona competent en aquests àmbits. Fixeu-vos que surt una altra paraula, que és alfabetització. Alfabetització informacional, alfabetització tecnològica, alfabetització múltiples. Aquí heu d'entendre que el Jordi es refereix a alfabetització mediàtica, dirien altres autors, el tema de la competència cognitiva i això tant entre cometes que es diu competència digital. També veiem que hem parlat d'alfabetització, que a vegades surt aquí, bueno, sí que fins i tot hem de veure com acabem de definir tot això. No? Bueno, és una manera d'afrontar-se, però no és una, és una altra. El Jordi Ibancos treballa al nostre Departament d'Educació també, també és un expert en tots aquests temes, de fet és el responsable del Servei de Tecnologies per a l'Aprenentatge i el Coneixement, i és un dels impulsors de tot això de les competències digitals, i per tant ell fa aquesta proposta, que és un dibuix, però crec que s'entén a primer cop d'ull. La competència digital té dos punts molt visibles, que serien la part tecnològica i la part informacional, per això en diem les TIC, que és el primer que pensem quan pensem en competències, però tenen una part més soterrada, que acaba sent més gran, que és la part cognitiva, la part cívica i la part que hi en diu col·laborativa. No? Hi ha semblances i diferències amb la proposta del Jordi Adell. Per exemple, jo diria que un diu consciència cívica o quan diu aquest àmbit, doncs l'altre en podríem dir la ciutadania digital, és a dir, que sí que hi ha una certa música de fons, no? I la dimensió cognitiva és la de l'aprenentatge, també sortia abans. Bueno, aquí parla més de col·laboratiu, no parla tant del tema audiovisual, també dedica als nostres currículums la part audiovisual, no l'hem vinculat a la competència digital, sinó que l'hem vinculat a la competència lingüística, per tant, bueno, és una manera que al final es va decidir que es fa. En qualsevol cas, és una altra visió sobre les competències. Tot això està referenciat aquí, si te'n preocup. També tenim una altra persona que l'ha portat perquè és coneguda vostra, perquè ha vingut aquí a fer també alguna intervenció. És l'Ismael Peña. L'Ismael ens proposa una cosa una mica més representada, diferent. No és neutra la manera que representem les coses, però en qualsevol cas, també tornem a trobar la paraula alfabetització tecnològica, tornem a trobar l'alfabetització informacional, si ho veieu, alfabetització mediàtica, aquest nucli del mig, que ja en diu presència digital, tot això, doncs podria ser la cívica, podria ser la ciutadania digital, podria ser tots aquests coneixements vinculats a la societat de la informació, i després ell parla d'això de la consciència digital, que està més vinculat a el que s'ocupa, no? Però en qualsevol cas, d'aquest quadre es desprèn una certa visió de què és competència digital. Però tenim més agents aquí. Per exemple, tenim uns primers esforços de regular tot això, que és el que abans us esmentava. Bueno, l'ACTIC també, a base de certificar alguna cosa, ha de definir aquesta cosa, no? Llavors, tornem a retrobar un sòcol comú, si us hi fixeu, no? Cultura, participació, civisme digital, són unes certes paraules, civisme, cultura digital, tecnologia digital i ús de l'ordenador i el sistema operatiu, aquí hi ha bastant del tema aquest tecnològic, específicament dit. Navegació i comunicació, és allò que potser abans en Vivancos en deia col·laboració, allò que en deia entorns, comunicació en entorns digitals, tota aquesta branca. I a partir del punt 4 i del punt 5 tornem a veure que les coses tenen història, perquè en seguida aquí veiem que darrere hi ha un cert de visió de la tecnologia com eines, com coneixement de determinats àmbits de programaris, concretament els processaments de textos,
tractaments d'imatges, sonors i moviments i tractament de formació genèrica. O sigui que algú diu, home, això és allò del full... Bueno, és a dir, això ve del món professional i per tant aquesta regulació intenta posar al dia, però recull una certa tradició formativa en el món professional, que és que molts cursos de formació en aquests àmbits de tecnologia s'han basat en diversos perfils. I de fet, els nivells avançats de l'ACTIC acaben sent en perfils. És a dir, nivell avançat, especialista en tractament de textos, especialista en tractament d'imatge o especialista en tractament d'informació numèrica. Per tant, en tot arreu, les coses porten una història, per tant, estem també en aquest camí i hem fet un primer esforç, bastant lloable, de donar forma a tot això. No? Què més tenim? Tenim un altre esforç que és una espècie de síntesi de tot això, que vam intentar fer fa un temps, que està en forma de wiki a la xarxa, que també intenta recollir aquests àmbits de la competència digital que són recurrents, que són a l'àmbit de l'aprenentatge, a l'àmbit informacional, el de la comunicació, el de la cultura digital o ciutadania digital i finalment el de la tecnologia. Però això seria un competent. Si un competent seria això, és a dir, això és, la competència digital és això. Si més no, estaria dins d'aquest camp semàntic o d'aquesta visió que anem construint a mica a mica entre diferents agents del que podríem entendre per competència digital. No cal que expliqui res, oi? Bueno, clar, això és bastant complicat. Si la competència digital ha de combinar coneixements, habilitats, capacitats, amb valors, amb eines i entorns digitals, en situacions concretes, per ser resoltes amb eficiència i eficàcia, tenim feina. El primer que m'agradaria destacar és que la competència digital s'ha d'abordar, jo crec, des del marc del saber. Des del marc del saber. No des de la dimensió generacional, ni des d'aquesta filosofia tecnològica de la web 2.0 i tot això. No. Jo, si s'hi fixeu aquí, no he parlat de webs ni de... Jo crec que realment és un tema de coneixement. I per tant, tot això de natius digitals, i jo de veritat no n'hi he vist mai cap. És a dir, doncs, bueno, hi ha de tot. Però parlar de que la competència digital està vinculada a una certa generació, doncs, mira, doncs no. Doncs no, sobretot si tenim en compte que la competència digital és tot això. Que els nostres alumnes, alguns, accés a internet a les cases només en tenim un 60% de la població, no perdem de vista. Alguns tenen moltes hores connectats als ordinadors, t'has descomptat. Però bueno, què fan? Què fan? O sigui, quines són les pràctiques reals que fan? És a dir, què fan? Desenvolupen tots aquests 5 àmbits? Ni molt menys. Ni molt menys. Per tant, bueno, això està bé per fer una mica de... Llavors, jo conec una pila de nadius digitals que tots passen dels 40. És a dir, que són capaços de fer tot això. I que són competents digitals. És a dir, que... Bueno, ho dic perquè també perquè això està bé, té un impacte mediàtic, però de veritat, el tema està amb el coneixement. Un competent digital és un competent digital, és una persona que és capaç de desenvolupar eficaçment en tots aquests àmbits que acabem de més o menys d'anomenar, que ara intentaré entrar una mica més a fons. Però en qualsevol cas, és una cosa que s'ha d'abordar en aquest àmbit. Per tant, es pot aprendre i es pot ensenyar. I aquesta és la nostra feina, per això avui parlem d'aprenentatge i competències digitals. Jo crec que si desenganxem una mica això, ens ajuda una mica a centrar el problema. Quin és el primer àmbit que jo crec que no ens podem estorbiar de la competència digital? Doncs el que ha sortit ara de la cognitiu, de l'aprenentatge. No? O sigui, una persona competent ha de ser capaç de generar coneixements, de resoldre problemes amb àmbits i amb eines digitals. La dimensió de l'aprenentatge. Totes aquestes eines, fer-les servir bé és fer-les servir per aprendre. Per tant, aquí tenim una font de validació de les nostres pràctiques en el món digital que no és tecnològica, sinó que és pedagògica. O sigui, fent això, aprenent. Utilitzant d'aquesta manera aquesta eina, estem aprenent. Estem generant coneixement. Estem canviant les coses que sabem o no. Però aquesta font no és tecnològica. És una altra. Però nosaltres això ens passa molt a les aules. Agafem una eina, agafem una pràctica, doncs escolta, jo sempre faig la brometa de dir, bueno, hem fet una... no vull dir cap nom, i al final ho he acabat explicant jo. Però si m'ho has acabat explicant tu, explica-ho. Oh, és que si tu explicant una cosa
fas que els alumnes l'aprenguin a explicar-la. Quin tabú tenim ara? No, és que hem estat fent un exercici d'aquest d'entrenament, d'omplir forats, i al final, escolta, els alumnes segueixen fent unes faltes d'ortografia de primera revisió o segueixen sent incapaços d'escriure un text propi. Doncs escolta, vols dir que el que hem de fer és escriure textos? No sé si amb quines eines, però... És a dir que tenim un cert... Bueno, doncs una validació, és un ús competent de totes les eines TIC és veure si amb això aprenem, si desenvolupem aquestes capacitats. I no només des del punt de vista de la instrucció, sinó del propi alumne. Les presentacions de diapositives serveixen, per exemple, per fer un esforç de síntesi, per convertir un text en un seguit d'idees claus. Bueno, doncs això està molt bé. És a dir, fem servir les presentacions per aconseguir això. Per què hem fet aquest esforç d'abstracció i de generalització? O el que fem és agafar un text i repartir-lo en peces petites i fer 20, no, 26 diapositives, no, han de ser 10. I és per això que aquesta eina ens va bé. També ens va bé per una altra cosa, com que això ho has de comunicar, té un punt comunicatiu, això que estem veient es pot llegir. O sigui, hi ha un punt de treball sobre la imatge, sobre les fonts, sobre, bueno, un punt de... Això ens ha de fer aprendre aspectes de reflexionar sobre com comuniquem, si ens fem entendre. Aquesta presentació, això és molt típic, a qui serveix? És la meva xuleta, és a dir, és la xuleta, entre cometes, del que estàs posant per recordar el que ha de dir. Per qui està pensada? Per mi o pels altres? És el millor la presentació, per més que jo tingui un guió. Si jo parlo i alhora mireu, em mireu a mi, mireu la presentació, esteu llegint, jo estic xerrant i no us deixo llegir, noi. Per tant, és aquest el tipus de reflexió que ens hem de fer des del punt de vista cognitiu. Pues ser competent amb això vol dir pensar tot això. I fent presentacions aprendràs a tractar les imatges, aprendràs a tractar les fonts, aprendràs a pensar comunicativament el que estàs fent, veure si això gestionant l'espai, el temps de vocació, el temps de reflexió, les pauses, etc, etc, etc. És a dir, la feina comença aquí i no acaba aquí, com el darrere. Oh, nens, alumne, noi, feu una presentació, no. És a dir, que aprendre això és desenvolupar la complexitat. Fem una presentació. Dic una presentació, però podria haver dit vídeo. Tot el mateix, poseu la paraula vídeo. El mateix. O sigui, aquest vídeo ens serveix per buscar el principal que hem de dir, ens serveix per pensar estratègies de comunicació. Com combinem so i imatge? Què posem a darrere? Què posem a davant? A qui ens dirigim? En quin to? És això. Un, aquest àmbit. Les tecnologies, les eines, els entorns digitals per aprendre. La primera dimensió per ser eficients i eficaços, perdó, per ser competents, és aquesta. La segona, bueno, és la típica, obtenir, avaluar i processar i tot això, informació amb eines i entorns digitals. Hi ha una part que és solidària amb el que hem fet fins ara, però hi ha una part que és específica. O sigui, hi ha coses que la informació en format digital té i que en format analògic no té. Per tant, aquí hi ha una part a desenvolupar. Com la tractem, com l'analitzem, com la desem, com la repliquem, de qui és, tot això. No és el mateix fer un text, que fer un text amb hipervincles, amb imatges audiovisuals, per tant, com tractem aquesta informació, com busquem, com la recapitulem, com l'arxivem, com la busquem. Jo sempre poso un exemple molt típic, és que en el món diguem-ne físic, les coses les guardem en algun lloc, les guardem en una carpeta, en un arxivador, en un espai, les programacions de professor, del curs 2009-2008 o el que sigui. I en el món digital vam començar així. Per això tots els sistemes operatius treballen amb carpetes. Quan entres de veritat en el món digital, no treballes amb carpetes. Treballes amb una categoria que en diem etiquetes. Que són com carpetes, sí, però tenen una diferència, que és que la mateixa informació, el mateix document, es pot guardar en molts llocs alhora. Això ja no és possible en el món físic, però sí en el món digital. Per tant, aquí ens demana una altra manera de... Ostres, bueno, doncs la mateixa cosa la puc guardar en moltes carpetes diferents, que en diem etiquetes. Per tant, canvia. En el món físic és molt important on guardo les coses. El tractament de la informació d'una biblioteca és un clàssic. Bueno, en el món digital és més rellevant els criteris de cerca que els criteris de classificació. Quantes vegades no heu perdut, entre cometes, un document a dintre del vostre disc dur? I comenceu a buscar per les carpetes. I al cap d'un minut dius, espera. Vas allà al sistema operatiu i dius, em sembla que es deia competència digital, sessió web. Busques. I et busques 7 o 8 documents, ah, mira, és aquest. És més rellevant el criteri de cerca que el d'ordenació. Per exemple, no? Bueno, no dic això, però intenteu buscar els currículums a les nostres webs institucionals. Doncs ens costa molt, què acabem fent? Doncs anem a un cercador generalista i escrivim currículums primària i ens enfoca dins de la nostra pròpia web. És a dir, doncs tot això i molt més, això són un parell d'exemples,
es vol dir ser competent amb el tractament de la informació en eines i entorns digitals. La informació digital és molt fàcilment replicable. Això dona una dinàmica diferent. La elaboració de documents en el món digital és una meravella. Perquè tu, guardar amb aquest altre nom i treballem a sobre, versió 1, versió 2, versió simultània en el món de la xarxa, a més podem treballar des de lloc, bueno, doncs que tot això és diferent. Ser competent en aquest segon àmbit i ser competent també amb això, amb el tractament, avaluació, transmissió, digueu-li tots, poseu tots els verbs que cregueu convenients en aquest àmbit, amb eines i en entorns digitals. Per ser competent, també has de ser competent en aquest àmbit informacional, no? Per comunicar-se, relacionar-se amb entorns digitals. Tots sabem que hem començat per analogia, correu electrònic, no? Bé, un correu electrònic no és correu, tal com havíem entès, és evident. Doncs així, passa amb tot. Tot el món de la comunicació, en entorns, en xarxes socials, en grups online, presencialment, a través de textos, a través de bueno, això, tot això té una certa similitud amb el món, diguem-ne, físic, no vull dir real, perquè de fet tot és real, però bueno, que són diferents. Que són diferents. Bueno, doncs ser competent amb això també forma part de la competència. Com es comuniquem amb els altres, quin to fem servir, quina escriptura fem servir, per exemple, quin és el codi adequat en una comunicació electrònica. Pues, des del punt de vista de detalls petits, com si posem icones o posem somriures o no és pertinent posar somriure o si parlem amb majúscules o minúscules, o si diem hola, com estàs, o... Bueno, això vol dir que anem d'aprendre, i quan farem un correu, doncs el que no podem posar és com a títol de correu, hola. Per què? Ja coneixeu les vostres cistelles d'entrada, oi? Segur que la teniu buida, que és el que s'ha de fer per tractar bé la informació en entorns digitals. I teniu tot degudament classificat, o no. Teniu allà 6.000 correus, i dius, ai, allò que em van enviar, espera un moment, oh, sí, sí, podem tenir algun correu. En fi, sí, bueno, doncs tot això també s'ha d'aprendre. Llavors, per favor, no envieu correus que el títol sigui hola. Feu títols descriptius. Documentació per la sessió web amb presentació. Bueno, doncs aprendre a fer tot això bé vol dir que en antenes i en entorns digitals treballes bé tots els temes de comunicació. No parlem tot el tema de tot el món de la web, d'imatge, de so, tot això. Què és pertinent, què no és pertinent. Nosaltres a les nostres classes hem incorporat tot aquest material. El comuniquem, no el comuniquem, el posem a dintre de la web del centre, el posem a fora. Bueno, tot això hem de pensar com ens comportem des del punt de vista comunicatiu en tots aquests entorns. I això enllaça amb la quarta, que és aquesta dita competència, aquesta dimensió cívica, aquesta dimensió, jo en dic de cultura digital, perquè m'agrada més tenir una visió més general, perquè això de ciutadania, els que som de poble, dius, bueno, escolta, ciutadania. Bueno, cultura digital en general. Ser competent també és tenir criteris sobre tot això, no? Pues abans ho dèiem ja en broma al començar, no? Qui té drets d'instal·lar i desinstal·lar coses? Qui decideix quin programa s'instal·la? Decidim quin tipus de software decidim posar? Pues propietari? No propietari? Bueno, tot això és una reflexió que ens hem de fer. Quan fem una fotografia, a on la posem? Nosaltres som mestres. La posem a la web de l'institut? La posem al blog del professor o el posem al blog de l'alumne? De qui és la imatge? De qui és aquell treball? Els professors agafem els treballs dels alumnes i els podem penjar. Feu una presentació, van a fer una presentació. I d'on traiem les fotos? Les busquem, de qui són? Les podem replicar. Hem fet una reflexió amb els nostres alumnes sobre la propietat o la no propietat o l'acció disruptiva de no, no, és que nosaltres anem directament a robar imatges de... Vinga, som-hi, perquè això, bueno, parlem-ho. Ens baixem, informació no ens la baixem. És a dir, això és un tema sobre el qual, per ser competent, has de poder-hi parlar. Quan obres l'ordenador ja estàs prenent decisions, perquè obres un i no un altre. I quan poses en marxa qualsevol programa, qualsevol acció, doncs té una dimensió cultural, jo diria política, que no podem obviar. Per tant, tot això és important. Amb un agravant que és constant tot això de digital, que tot això està en marxa. Bueno, cal més que cal llegir, no? La propietat. Bueno, de qui són les coses? Els drets d'imatge. De qui són els drets d'imatge? La privacitat. Bueno, tot això en el món digital s'està redefinint. Aquí estem en un espai que es fan lleis, que s'estudia tot això. Bueno, pues, és evident que amb tots aquests processos bueno, pues estem redefinint. Nosaltres, per exemple, que som docents, tenim un dret que està, per exemple, per sobre del dret
a la propietat de les imatges, perquè el dret a l'educació està per sobre. Per tant, nosaltres tenim dret a fer servir objectes culturals si són objecte d'aprenentatge. Bueno, doncs això passa igual amb el món digital. Doncs fins a on podem fer-ho, fins a on no podem fer-ho. La privacitat, l'exemple, el dret a la imatge dels propis alumnes. Nosaltres pengem fotografies, però bueno, demanem permís als pares. Això es va regulant de mica en mica. Però bueno, a partir dels 16 anys, per llei, el responsable de la pròpia imatge és l'alumne. Per tant, arriba un punt que potser els alumnes de batxillerat la carta aquesta de petició no l'haurien de fer els pares, l'haurien de fer els alumnes. Llavors, amb tota circumstància, doncs ens hem trobat, per exemple, que fent una sortida tenint autorització, podem posar les fotografies. Però si la sortida la fem a l'Ajuntament i els serveis diguem-ne, de l'Ajuntament fan fotografies de les escoles i les posen a la pàgina de l'Ajuntament, doncs bueno, ja tenim un problema. És a dir, tenim un problema. Tot això és evident que ho hem de pensar i ho hem de... Bueno, i això cada vegada serà més. Tots sabeu que hi ha molta activitat política, social a la xarxa. Ara això és bastant minoritari, però això anirà més. Per tant, hem de formar aquesta part, sí que és més de ciutadania, tot aquest element social, polític i cultural des del punt de vista de la competència digital. No podem obviar tot això. És allò que Jordi Ibango es posa al fons d'aquest iceberg, però que és molt, molt fonamental. I l'última, que tot i ser l'última, no vol dir que sigui menys important, és evident que un competent digital ha de ser capaç de gestionar dispositius, eines i entorns digitals. És evident. I també el coneixement de programari, d'aplicacions, tot també avui dia forma part. Sobretot, almenys, des del punt de vista de l'usuari. I aquí sosté que, a més, una verdadera competència digital hauria d'incloure la part del darrere de tot això. Hauríem de ser capaços de tenir certes nocions de programació, de creació, i bueno, hi ha fins i tot moviment educatiu que recolza aquesta idea, no? Que els alumnes, per què no els ensenyem també a construir ells les eines, no només a ser usuaris, però com a mínim que siguem usuaris coneixedors de totes aquestes eines. No tant des del punt de vista d'un programari concret, sinó des del punt de vista del sòcol comú a tot aquest tipus de programaris. Per dir-ho d'alguna manera, si vosaltres esteu acostumats a treballar amb un sistema operatiu, no diré noms, i de cop i volta us obriu en una situació amb un altre sistema operatiu, què sabeu d'entrada sobre aquell sistema operatiu és el vostre nivell de competència digital en aquest àmbit. És a dir, vosaltres potser no heu obert mai la Linkat, però sabeu que en algun lloc hi haurà Minús. Sabeu que en els sistemes operatius solen tenir espais per desar, espais de programari, espais d'aplicacions. Vosaltres sabeu que, per tant, buscareu tot això, aquest sòcol comú, és comú a tots els sistemes operatius del món. És això la verdadera competència digital. El mateix amb el processador de textos, amb el tractament d'imatges, amb el que sigui. Això és, no tant un programa, sinó aquell sòcol comú que hi ha a darrere de... Que això, per exemple, és el que intenta recollir, jo entenc, l'ACTIC. Aquest sòcol comú que hi ha a darrere de les eines digitals. Aquest sòcol s'ha de tenir. I això, doncs, també s'ha d'aprendre. També es pot aprendre. Bueno, doncs tenim feina. Tots aquests 5 grans blocs, sumats, i ara ve el bonic, usats estratègicament en situacions concretes, és el que ens fa ser competents digitals. En situacions reals. Agafant de la web i dir, necessito trobar això per fer això i saber-ho fer i portar-ho a terme i saber fins a quin punt he de seguir fent cerques i és un problema de cerca d'informació o fins a quin punt m'he d'aturar i he de processar la informació i és un problema cognitiu i quan he processat la informació, com la comunico i és un problema, és a dir, anar canviant simultàniament tots aquests àmbits és el que ens fa ser competents. Una persona competent és una persona que sap passar, canviar d'estratègia en cada un dels moments per actuar de forma eficaç i eficient. Bueno, això està molt bé dir-ho, però això és molt difícil de fer. I molt difícil d'ensenyar. Tenim feina. Dit això, torno a apel·lar a la col·laboració dels nostres amics. Us proposo que ara fem com aquest...
Pobreta. Aquest llibre és magnífic, és que és magnífic. Deixeu de tuitejar un altre dia i llegeu aquest llibre. Tanqueu els RSS i llegeu aquest llibre, de veritat. Això del comerç digital podria tenir molts noms, però nosaltres fa molt temps que en educació les tecnologies estan en constant a la boca de tothom, no? Sobretot a partir dels anys 80, jo crec. Abans era una cosa tan especulada, tan minoritària, però a partir dels anys 80, sempre a Gran Bretanya i aquests països, ha fet un esforç descomunal, no? De dotació, de... Llavors, aquesta fe, perquè jo diria que és una fe, és creure el que no veus, en què la tecnologia té un poder... doncs no. Està desmentida constantment allà en la història. Constantment, hi ha casos ja paradigmàtics, el propi... suposo que coneixeu l'Edison, no? Que es va gastar part de la seva fortuna personal, en fer petits... ara en diríem vídeos, no? Petits curts de cinema, perquè ell creia que el cinema acabaria... ara que tenim el cinema, això, ja podem plegar, perquè, escolta, farem pel·lícules i, si totes aquestes tecnoutopies, totes, s'han demostrat falses. És que són falses. És que són falses. Que si mireu les webs del món, hi ha molts interessos. Per tant, la competència digital, les tecnologies és una cosa que hem de posar una mica... Fins ara, no està gens demostrat que tot això tingui un impacte real sobre la millora. Té un impacte sobre que incorporem nous àmbits del coneixement, això sí. Ara, els alumnes, o el món educatiu, està proper a què? A la realitat que l'envolta. Senzillament ha introduït un contingut nou, que és tot el món digital. Ara, que això ens faci aprendre més i millor, està per veure. Està per veure. Llavors, aquest llibre és un llibre molt interessant des d'aquest punt de vista. Diu, recapitulem. Els últims 10 anys és un llibre d'un professor que analitza sobretot Gran Bretanya. Per mi Gran Bretanya és un cas... Estats Units també. Però, sempre que, com que Estats Units sempre tot és més diferent, a Gran Bretanya, no? Com els esforços que ha fet el govern. Us en recordeu del Tony Blair, no? Educació. Uns plans d'inversió grans en tecnologia, en convivència amb les empreses. I nosaltres estem en un procés semblant amb aquest, no? Quina és la lliçó d'aquesta gent, no? Per tant, hi ha coses que sí i moltes coses que no. Doncs aquest llibre, que està fet per un professor d'allà, intenta repassar tot això, no? A veure, aprenentatges en entorns digitals. Què passa, no? On acaba la realitat i on comencen els números, on acaba la millora, no? Per exemple, sabem que els països que tenen resultats millors en educació no fan un ús intensiu i extensiu de la tecnologia, però la tenen sempre a disposició. A Finlàndia, per dir típic cas, que no te l'acabarem amb nosaltres, perquè si féssim servir aquells números a Finlàndia, que he vist al principi, per exemple, a Finlàndia la gent tarda molt a anar a l'escola. En qualsevol cas, aquests països, l'ús de les tecnologies en pràctiques a l'aula és bastant minoritari. Ara està a disposició, permanentment. Per tant, només un primer esforç de posar a disposició realment la infraestructura tecnològica a les aules és un pas. El que no podem és sobrevalorar això. Pensar que ara que hem posat això, i tots ho sabem, ara que hem creat la nostra internet corporativa, ara, escolta, doncs no ens comuniquem. Doncs tampoc. Som-hi. Però ara podem fer-ho. D'acord? Amb entorns, a més, ja sincrònicament. Sempre a mi em fa molta gràcia dir, no, és que ara els alumnes podran entrar a l'espai d'aprenentatge des de casa. Dic, escolta, que els tenim aquí. Per què vols que entrin des de casa? Que són a les 5 de la tarda, que ja tenen prou amb jugar i barrejar-se amb els seus germans. Els tenim aquí 6 hores i estem pensant en que entrin des de casa. Voleu dir que això és realista? Perdoneu la prova, però és que clar, al final acabem parlant d'unes coses, vols dir que necessitem tuitejar nosaltres tota la classe? Si ens estem veient. Si estem aquí, que ens podem tocar. Llavors, fem servir uns aplicatius que puja, crea una lliçó, la tasca, adjunta la tasca, t'envio la tasca, i dius, escolta, per què no ho envies per correu electrònic? O és que tenim una plataforma virtual d'aprenentatge, sí, però tu què fas servir? Home, jo el correu, però ho envio per correu, perdó, això s'ha agradat, oi? Envia-m'ho per correu, vull dir, és a dir, que d'acord, aquest llibre, que és sensacional, explica tot això, no com ho explico jo, que soc un professor de l'aula, sinó des del punt de vista d'un recorregut molt interessant que han fet els països, per exemple, Gran Bretanya, que té el Vecta, que té el Future Lab, una sèrie d'organitzacions que també val la pena seguir, i ajuda aquest llibre, de veritat.
I per acabar la recta final, el que us he promès que us deixaria una estona, i així serà. Tot això com ho fem? Jo espero haver arribat a un punt de la xerrada que ja estem tots tan assustats que veiem que això no es pot fer així com així. És a dir, si dono la sensació de que això és molt seriós i això és molt gros i això és molt complex, jo em donaré per satisfet. Perquè jo crec que amb tot aquest tema de les TIC i de les competències hi ha una certa alegria, no? Cert enamorament, pues no. Això va de matrimoni. És a dir, és una cosa a llarg plaç. Això és una carrera de fons. Això és una carrera de fons. 2007 els currículums. Estem començant. No sabem encara de què parlem. 1 milió d'alumnes, 60.000 professors. De veritat, tranquils. No 2012, no el 2020, 2022. Tranquils, això hem començat. Si caminem i anem a la bona direcció, ja farem molt. Però, bueno, d'acord que estem amb l'enamorament, però ja tenim una barra... Bueno, estem amb l'enamorament, però quan s'acabi l'enamorament, aquest matrimoni és sostenible. En fi, com ho fem, això? Vull dir, què sobre el canvi? De què parlem? Per exemple, ens hem donat una nova eina, que és la llei d'educació. La llei d'educació no canvia els currículums ni canvia tot això, sinó que canvia les regles del joc del sistema escolar. Bueno, és que no té ni un any, ni l'hem desplegat. Estaria bé que us digués que us la llegiu, però... Llegiu-la, però... Seguiu fent el Twitter aquell dia perquè, si no, se us farà molt llarg. En qualsevol cas, valdria la pena, si algú és del món educatiu, que se la llegeixi. Perquè també és la típica cosa que tots parlem, a base de llegir articles del diari, i vas, no ens l'hem llegit, no? Bueno, primera cosa que proposa és aquesta, no? Autonomia del centre. Organització del currículum, organització de la pedagogia que dius, en fi. Però bueno, que nosaltres som funcionaris. Els professors són funcionaris. I aquí pot, no, el director del centre, sí. I diuen, escolti. Per tant, en un context, insisteixo, de 60.000 persones, recursos humans, a veure si hi ha algú aquí de recursos humans, 60, que estem parlant de 60.000 persones. Canviant les regles del joc, no es canvia la manera de jugar al partit. El Sabadell, perdó, no és el Barça i les regles són les mateixes. Per tant, podem canviar la LEC, podem fer una nova llei, però els partits els hem de jugar a les escoles. I tenim un problema, que és que els jugadors han protestat aquesta llei. Per tant, aquí tenim un problema. Recordeu que hi ha hagut mobilitzacions als últims mesos. Així com des del punt de vista dels polítics o del Parlament hi ha hagut un consens bastant gran sobre això, els agents que han de portar endavant la nova educació no ho veuen clar. O sigui que o convertim els professors en la solució o els deixem en el problema. I aquí tenim dos problemes. En qualsevol cas, a més, s'amplia la funció directiva i a més es proposa fer un cos docent català. Passo això en rapidesa perquè ja segur que hi haurà algú que ho impugnarà en algun tribunal constitucional. Perquè clar, el cos docent català, no sé, en fi, queda dit, és a dir, la llei ho diu. Descentralització territorial, i l'última és la que més m'agrada a mi, que diu increment progressiu de la despesa en els propers 8 anys. Bueno, jo, si algú treballa al Departament d'Educació o als departaments en general de la Generalitat, no estem en uns moments d'increment de despesa, només cal obrir diari. Per tant, bueno, fa un any ens pintàvem una mica optimistes en aquest aspecte. Penseu que el PIB de la mitjana europea és del 6%. Estem a anys lluny d'aquesta inversió educativa. Llavors, la pròpia llei promou això, però bueno, d'on tenim els diners? Per tant, amb això també s'ha de ser prudent. Hem canviat les regles del joc, però no està clar que es doti de tota la partida pressupostària, la despesa necessària per tirar tot això endavant. D'algun lloc haurà de sortir, és evident, però comptem que això ara ens ha tocat uns 4 o 5 anys que no crec jo, sincerament, que en els propers 8 anys pugem de l'Olímpico del 2 que estem al 6% d'àmbit en educació. Com escolti, sí que sí, però... Qui més tenim per fer tot això? Doncs mira, tenim un servei, que és el Servei d'Innovació i Recerca Educativa, que té unes unitats que es dediquen a intentar portar innovacions a les aules. Curiosament, tornen a estar organitzades per disciplines. Per disciplines. Són els anomenats CESIDES, no? També tenim una altra unitat, que és el Servei de Tecnologies per a l'Aprenentatge i el Coneixement, que desenvolupa moltes activitats a favor de tot això.
Tot això ens ha d'ajudar a fer el canvi. La digitalització de les aules, doncs, bueno, també ara mateix, per fer aquests processos de canvi i d'innovació, tenim el famós projecte Escola 2.0, que abans s'ha esmentat una mica a la presentació, que és un projecte que ve de Madrid, que fixeu-vos que parteix de la idea de donar un ordinador a cada alumne de primària. Clar, això, és que, o sigui, bueno, doncs el donem, però clar, un ordinador que ha d'una obligat amb tot aquest sistema, bueno, potser hauríem de fer més coses, perquè clar, donar un ordinador a un alumne de primària, sí, és a dir, és una mesura que té molt impacte mediàtic, però impacte real, per exemple, l'alumne pot no fer-lo servir, s'ha acabat. Està, s'ha acabat, no? Bueno, i la classe, i el currículum, i l'organització escolar, i els objectius educatius, i les finalitats, i les regles del joc. És a dir que, bueno, ara està molt bé que cada un pugui tenir un ordinador, però clar, això és, doncs bueno, una ínfima part de si realment volem desenvolupar competències digitals, canviar l'escola, doncs bueno, d'acord, és un primer pas. Bueno, doncs, aquí a Catalunya, a més a més, hem decidit que tenim un pla propi, que es diu el projecte Educat 1x1, que està impulsat pel Departament d'Educació i per la Fundació Talentia, que fa un any es deia Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació, és a dir, que fins i tot els organismes que estem treballant estem mutant cada 6 mesos. Bueno, hem decidit que això potser ho hem de fer secundària, no primària. Perquè clar, imagineu-vos que donem un ordinador a tots els alumnes de 6è o de 5è, fan 6è, i quan arriben a primer d'ESO van a un institut normal que no hi ha res d'ordinadors, ni internet, ni res. Imagineu-vos, això és brutal, això ha passat una mica a Aragó. És a dir, quan comences per baix hauries de garantir, doncs aquí hem començat una mica més per dalt, amb la idea de que farem primer, segon d'ESO, tercer, sisè, cinquè, sisè, llavors de sisè a quart d'ESO, amb 4 anys, amb aquest fabulós augment de la dotació pressupostària, que segur que tindrem, doncs podrem, entre cometes, digitalitzar tota l'educació a un grat prudent. És a dir, bueno, 10 anys en amunt, de 10 anys en avall, potser, bueno, segurament també hauríem de treballar més digital, però no amb aquesta figura d'un ordinador per alumne, que verdaderament és un ús molt, o sigui, és una dotació molt intensiva i molt extensiva de tecnologia, no? De què estem parlant? Però estem parlant de 46.000 alumnes, 1.580 aules que tenen o que estan en procés de tenir entre el dia de l'1 de setembre, que abans que es va començar això, fins a l'1 de setembre del curs proper, perquè estan posant, bueno, amb 391 centres de l'ESO de Catalunya. Però això és molt gros, és molt gros. I si realment acaba sent un desplegament successiu per cursos, doncs ens trobarem que les dades aquestes es duplicaran i es triplicaran en 2 anys. Tornem a trobar-nos, tal com hem començat, amb aquestes dimensions tan grans del canvi educatiu, no? Tanco també les imatges i acabo. Perquè les innovacions siguin sistèmiques i efectives, s'han de poder estendre el sistema. Han de ser escalables. Intento, segur que us heu quedat ja amb els números al cap, no? Us aneu a dormir amb 1 milió d'alumnes. Han de ser escalables. Un dels problemes que hem tingut o que té la innovació és que no és escalable. Llavors entrem en aquest allò que diu algú i els comentaris, aquest friquisme. Doncs pues sí. Una cosa són, ja ho he dit molts cops, algú ja ho sap, no? Una cosa són els exploradors i l'altra són els urbanistes. Nosaltres som urbanistes. No anem amb una tenda de campanya explorant. Que ho hem de fer, oi tant, i algú ho ha de fer. Segurament ho ha de fer. Segurament el meu servei tindria una part d'això. Però clar, quan una institució com el Departament d'Educació posa en marxa, ha de ser un pla sostenible, escalable, és a dir, ha de poder arribar a tota aquesta munió de persones i de gens implicats. O sigui, la verdadera innovació ha de ser escalable, perquè si no, aquella frase tan famosa de que visió més implementació és innovació. Però si no hi ha implementació, la visió sense implementació és al·lucinació. És al·lucinació, això ho deia... És al·lucinació. Llavors, bueno, estem fent una cosa impressionant. Però això ho pot fer qualsevol mestre de qualsevol escola del país? Home, no. És que no té infraestructura per fer-ho. Pues, un moment. O és que, en qualsevol cas, potser no ho pot fer dia d'avui, però nosaltres que planifiquem el canvi educatiu sabem que en 2, 3, 4 anys ho podrà fer. Doncs és escalable, som-hi. La innovació més clàssica d'escalable dels últims anys és el telèfon mòbil. És una innovació que ha sigut escalable. I recordeu fa uns anys que ens enrere, hosti, mira, els italians del telèfon, fotíem una conya, qui no vagi amb mòbil, de veritat, ja és una postura quasi política. No, és que jo no vull tenir mòbil. Vale. D'acord.
La introducció massiva de tecnologia, ja ho he dit, no garanteix el canvi de model educatiu ni la millora substancial de l'aprenentatge. No la garanteix. Potser la fa possible, però no amb mentalitat d'enamorat, sinó de parella matrimonial. És a dir, a llarg plaç, a poc i a poc a poc. Perquè tots molts d'aquests pronòstics, dic, bueno, i tu de quina classe, a quina hora treballes? No, bueno, jo sóc assessor. Bueno, i tu en quin? No, no, jo és que estic en un programa de màster. Molt bé, molt bé. Entreu en 14. No 14, no. En 24, en 30 adolescents en una aula i dius, no, anem a canviar el sistema. Endavant. Llavors, les innovacions per ser efectives s'han de fer a les aules i per les aules. Tot el que més ha d'acompanyar, només faltaria. El que no podem posar és un senyor allà davant tot sol en plan romà. No. Però per cada un que està sol ha d'haver-hi tota una infraestructura darrere de suport, d'ajuda, de formació, d'infraestructura. És això el que hem de garantir, però diguem que la classe la dona cadascú. Com que això és tan gran, tenim dos temes que necessitaríem fer. El primer és tenir una visió compartida. Quina cosa la volem d'aquí 10 anys? I quan parlem de competències digitals, de què parlem? Bueno, això és necessari si volem fer un canvi sistèmic. Això no existeix. Per tant, hem de construir-ho. Hem de construir una visió compartida, cedint tothom, els exploradors, els urbanistes, els agents socials, les empreses, els docents, els formadors, les universitats, tothom, cedint i trobar un sòcol comú i a partir d'aquí som-hi. I després, l'escola no pot canviar-se a si mateixa, no pot. Necessita que, com heu vist, que tothom ens ajudi. Tothom ens ajudi, tots els agents socials, la societat, els pares, les empreses, l'administració, tothom. Això és molt gran i molt sèrio. O sigui, no podem dir, no, sóc el professor, ara escolta-te, l'Ale, endavant, aquí tens un ordenador per alumne. Bueno, d'acord. Per tant, la gestió del canvi, ara és escalable, és de suport, i hem de construir tot aquest... Això. Això no es construeix abans, es construeix fent-ho. Això és molt important. La gestió del canvi és començar a fer coses. No dir, no, és que ara... No, no, la visió la farem mentre l'anem caminant. No ens assentarem un dia en una taula rodona o en un seminari de no, no, és que així no va la realitat. Al revés, ens posarem a caminar i diem, anem cap allà, i vols dir, anem cap aquí, i som-hi. Ens posarem a caminar. És a dir, hem de fer un esforç de construir consens i de participació consensuada de tots els agents, però mentre estem fent coses. Perquè si no, no hi ha canvi. Perquè si no, no hi ha canvi. Si no és això, al·lucinació. És que necessitem... Doncs, si estàs esperant tenir les condicions idònies per fer alguna cosa, no les tindràs mai. Les condicions les has de crear a mesura que les vas fent. Més difícil, però aquí he dit que això seria fàcil. Això és difícil, però l'important no és si ho lograrem, és si val la pena intentar-ho. Nosaltres creiem que sí, jo personalment crec que sí, per això estic aquí, però aquí no, per això vaig a treballar cada dia, no? Però bueno, tenim feina. Dic jo tot el qual, acabo. Fem l'última repassada del que acabem de dir. Gràcies. Oi que teniu el pim-pim? I passem als preguntes. Aquest ja és l'últim. És l'últim anunci. Això ja és pels de... Això és al revés de l'altre llibre. És un senyor que pensa que ara ja té la solució per canviar l'escola. Està en anglès, ho sento, però no hi ha cosa similar en castellà ni en català. Això és pels... Si sou, si us agrada la drogadura, innovació disruptiva. Això és la bomba. És a dir, és un llibre que promou, és ja al revés. Així com ara té una visió crítica, que té una visió... que és una persona que a més queda fora de la caixa, que en diem, una persona que ve del món dels negocis, de l'empresa, que fa innovació disruptiva. Llavors els exemples del llibre són de grans corporacions, d'empreses. Hem de fer això en el món educatiu. Déu-n'hi-do. L'última recomanació, pels que sabeu anglès i esteu molt posats, aquesta. I dit això, moltes gràcies. I... ja, molt bé. Gràcies, Boris, per la magnífica presentació que ens has fet.
A més, parament de parlar de competències, habilitats, matrimonis, enamoraments, al·lucinacions... No, de debò, parament de parlar amb un enfocament, jo crec que fort, molt metodològic. Ens has enfocat molt bé el tema i ara esperem que en justa correspondència iniciem un debat que segur que en el qual participareu tothom. Preguntes? Molt bé. Hola. Sí. Bé, Boris, soc el Ricard Espel. M'agradaria fer-te una pregunta i te la faig amb tu, que ets docent, i t'ho faig des del punt de vista també de docent, d'una persona que ha estat durant 12 anys fent classe. I gran part del plantejament que poses aquí dintre, i sé que és una proposta agosarada, potser va dir que el món de l'ensenyament està vivint també com en un microclima propi i calen més professors, que no siguin docents única i professionalment en el tema de l'educació, o sigui, calen més professors vinculats al món real. Jo és una discussió que fa molt temps que tinc en àmbit educatiu i a vegades els dius als mestres, escolta, voldríeu dir que no estaria bé que sortíssiu de l'escola? Hi ha vida més enllà de l'escola, al món passen coses i jo crec que els centres s'acaben creant unes dinàmiques perilloses i bueno, aquesta és la meva tesi, que potser estaria bé que els docents descobrissin que hi ha vida més enllà de les escoles i no sé, te la plantejo a veure com ho veus. Sí, aquest tema no té a veure, no és de competències digitals, que la vida entri dins de l'escola és un clàssic de la pedagogia, que portem més de 100 anys amb aquest tema, no? Sí, però bueno, és que l'escola també és custòdia, també és socialització, és a dir, ningú pot estar 6 hores aprenent, no es pot. Per tant, estem 6 hores amb companys, bastant bé, ben atesos. Per tant, sí, però és que això ja és una realitat. No, és que la realitat de l'escola és aquesta també. O sigui, que això també és realitat. O sigui, durant 10 anys de la nostra vida ens passem 6 hores junts amb un grup humà. Això és realitat, És molt real, això. O sigui, això de dir que l'escola ja és una realitat, això m'agradaria... És una realitat. És que té una lògica interna, és una institució, és una organització, té un sistema, és a dir, que entrem als nostres fills cada dia a les 9 i sortim a les 5 durant com a mínim 10 anys, Això ja és una realitat. Que té una lògica interna pròpia, doncs clar, com les empreses, com tota institució, perdoneu que digui, com les presons, com qualsevol, o sigui, com un sistema que té unes funcions determinades. Per tant, l'escola és realitat. I precisament l'escola està inventada per fer de pont amb el que tu en dius realitat, que jo diria lo no escolar. Si nosaltres fem entrar lo no escolar a l'escola, per què tenim les escoles? És que aquesta és la gràcia de l'escola. O sigui, l'escola és l'espai on un nen entra a la nostra societat, amb tots els aspectes, coneixements, de cultura, d'hàbits... Una persona que no, que és tendra i que l'agafem de petit i intentem fer-lo ciutadà o fer-lo persona, fer-lo tot. Llavors, que els mestres haurien de ser millors, per descomptat, per tothom, mestres, tothom. Que tenim una certa manca de capacitat de transformació del perfil dels mestres? Segurament sí, però clar, parlem de molta gent, Tu saps el que ens ha canviat l'escola en els últims 20 anys? És que ens ha canviat molt, En canvi, la situació és la mateixa. Hi ha funcions com la de custòdia que no ens han canviat. És més, ens l'han augmentat, ens han posat a la sisena hora. Bueno, clar, els números que parlem. Sí, jo crec que podríem fer millor sobre això, però també diria, bueno, els mestres estan tot el dia amb alumnes, amb adolescents, no és fàcil, Llavors, a més, els acabem culpabilitzant. Els mestres són la solució, No només són el problema. Llavors, bueno, hem de veure com ho fem. Llavors, clar, és molt fàcil dir, vull dir que està bé dir, home, és que els mestres, bueno, doncs, posem-nos davant, passem un curs, 6 hores diàries amb aquests nens, i veiem que, clar, totes les coses són molt més relatives. Hi ha aspectes de lectoescriptura, de socialització, d'efectivitat, de comunicació, les coses són, i això és realitat. O sigui que et diria que sí,
És evident que els mestres han de ser millors, si podem, i com qualsevol col·lectiu professional, però també no carreguem tot sobre aquest voluntarisme de dir, bueno, és que tu t'has d'actualitzar. Bueno, què vol dir actualitzar-te? Actualitza aquí. Entrem dintre classe i actualitzem-nos aquí. Vine aquí. En aquest context, amb aquesta infraestructura, amb aquesta aula, amb aquest espai, amb aquest d'allò, no? Però és que els nens haurien de treballar en grups petits. Jo no tinc espais per treballar en grups petits. No els tinc. És que no els tinc. Les aules són de 30. No hi ha aules petites, home. Doncs no els tenim. És que els convenis digitals no els podem treballar si no tenim accés a mitjans a més digitals. Bueno, doncs no els tenim. No els tenim. Per tant, bueno, a vegades és que, bueno, és que el mestre, tu saps l'esforç que era fins fa poc utilitzar, anar, per exemple, a connectar-se a internet? És un calvari a moltes escoles i a molts instituts. És molt complicat. És poc, bueno, que tenim un ordenador cada 7 o 8 alumnes, en termes. Bueno, amb el projecte aquest, això ho hem augmentat. Bueno, sí, però... matrimoni. Allà, en plas. Sí. Hi ha una pregunta aquí a través de la web de Josep Canyes que pregunta, mirant els països del nostre entorn, com està Catalunya a nivell europeu? Quin grau de personalització té l'escola catalana en aquest aspecte? A veure, honestament he de dir no ho sé, perquè clar, això demana una síntesi de dades que jo no tinc. Llavors, a la vària categoria, unes impressions que jo tinc, no? Jo diria que estem bastant iguals a tot arreu. Al Sunday Times de dissabte sortia un article que deia que un de cada 5 estudiants que acaba la secundària a Gran Bretanya és inempleable. Bueno, la paraula anglesa no sé com es traduiria. Sí, no li podem donar feina de res. Un de cada 5. És a dir, sobretot a la educació secundària hi ha un problema general occidental. És a dir, la nostra escola està amb dificultats. Hem fet que sigui... sí, hem convertit l'accés a la institució escolar i l'hem democratitzat, però no hem democratitzat l'èxit escolar. L'escola reprodueix bastant, doncs, les desigualtats socials, encara. Per tant, com estem en relació als altres països? Doncs estem bastant igual, tenim un problema. Hem escolaritzat a tothom, des del punt de vista de socialització, de la custòdia, tot això, hem millorat molt. Però clar, aquí ens acostumem a fixar en una certa franja, en un cert... Bueno, és que això és per tothom. Per tant, de vista d'ocell, hem millorat moltíssim, moltíssim, eh? Ara, quan tu penses amb el teu fill, dius, home, doncs podríem fer coses millors amb el teu fill. Per tant, jo diria que estem millor en termes històrics, però tenim un problema, i sobretot amb l'educació secundària, no? Fem obligatòria l'educació fins als 16 anys. D'aquí 2 dies la farem fins al 18. D'aquí 2, d'aquí 5, d'aquí 10. És a dir, el camí és aquest, no menys escola, sinó més, ja ho he dit al principi. Com això acabarà produint els resultats formatius que desitgem? Bueno, recordo que només és una part, la part de dimensió formativa, però en qualsevol cas estem bastant semblant als altres països. Bastant semblant, eh? Bastant. Hi ha més preguntes? Perquè jo te'n volia fer una. Tu em vols... Fes. Hola. Mira, jo et volia preguntar una cosa, perquè al començament, quan has parlat del que feien la gent jove i els crios, els que estaven fent amb els ordinadors, que has dit, bueno, però igual no estan fent res que serveixi. Doncs jo dissenteixo d'això, jo m'agradaria que des de la gent que ho ha de muntar, això de les competències, tingui en compte que sí que fan coses, que quan estan amb el Messenger i quan estan amb els jocs, estan aprenent el sistema de moure's dins d'uns entorns virtuals. Ells s'aprenen i quan arriben a les aules saben fer això, moltes vegades millor que el professor que els ha d'ensenyar coses. I bueno, és molt fàcil i és molt còmode dir, estan amb el Messenger només aprenen a fer faltes, no, aquest problema era anterior. No dic que l'hagis dit tu, però s'acostuma a dir, aquest problema era anterior, però estan aprenent a sintetitzar. I estan aprenent altres coses i a relacionar-se i ho fan servir quan ho necessiten. Llavors, què passarà quan aquesta gent, que de fet ja està entrant a les aules, tingui més competència en aquest món que el professor que els ha de, se suposa, ensenyar d'una manera transversal això perquè no és la seva especialitat? No? Aquest és el problema que jo veig, que no és innocu, no? Que estan jugant però estan aprenent.
sigui, per descomptat que estan aprenent. Però estan aprenent el que nosaltres volem que aprenguin. Sistema escolar obligatori. Hem inventat una maquinària, que és l'escola, eh? L'escola té unes finalitats educatives. Llavors, en primer lloc, està aprenent, però és que estem aprenent sempre. No s'ha servit aquest problema, que sempre està aprenent. Això és la primera cosa. És evident que estan aprenent. Ara, jo et dic si això que estan aprenent és realment el que necessitem. I aquí entra un segon aspecte que m'he citat de preguntar, que és el tema de la transferència. El que s'aprèn jugant en línia és transferible, per exemple, a treballar col·laborativament amb un entorn de feina? Bueno, doncs, segons us contesteu la pregunta, doncs pensareu que és més o menys útil. És a dir, és aquesta idea tan clàssica de que aprenent a jugar a escacs desenvolupa el pensament abstracte, no? Aprenent a fer usos intensius de la xarxa, per exemple, amb jocs, amb activitats de comunicació, amb xarxes socials, aquest aprenentatge és transferible a altres situacions, per exemple, laborals, personals, familiars, bueno, això seria un debat. En qualsevol cas, en la mesura que tu pensis, jo crec que em restim el cap, no? Que això és traspassable, doncs, clar, tot aquest aprenentatge ens ajuda a l'escola. Ens ajuda a l'escola, és a dir, ens ajuda a la societat a aconseguir els objectius. Jo us aconsellaria que us diguéssiu les finalitats de l'escola, quines són? Són molt bàsiques, eh? Són de lectoescriptura, de comprensió, de reflexió, de memòria, de comprensió del món. Que, bueno, estem a aquest nivell bàsic d'educació. Llavors, a vegades dius, bueno, sí, jocs en línia, però escolta, és que necessitem que els alumnes, no que no facin faltes, no? Que tinguin coses a dir. Que sàpiguen parlar amb el company. Que sàpiguen arribar a un acord. Que sàpiguen a la seva tradició cultural que pertanyen què volen dir les coses. Que sàpiguen votar raonablement, que sàpiguen comprar intel·ligència, que sàpiguen negociar les coses que es passen a la seva vida, el seu contracte laboral, les relacions amb el seu cap, bueno, clar. Llavors aquí, si us hi fixeu, no he dit res que sigui digital. En tot cas, és evident que en el món digital això també passa. Però clar, les prioritats del sistema són molt bàsiques, eh? Estem parlant de nens de 6 a 16 anys. Sí, jo estic d'acord amb tu que s'aprenen coses perquè s'aprenen a tot arreu, però tampoc ho sobrevalorem, eh? Tampoc ho sobrevalorem. O sigui, la gent, algunes coses de jugar en línia, per exemple, per exemple, els nois fan un tipus de conductes molt concretes a la xarxa i les noies en fan unes altres, no? O sigui, hi ha un tema de gènere. Bueno, però això l'escola hauria de compensar. Bueno, jo crec que sí, clar. Jo crec que, és a dir, jo et diria que una cosa és partir del que els alumnes fan i l'altre és pensar que això és on volem anar. T'ho diré a reducció absurd, no? Si realment a fora de l'escola s'aprengués tot això, no caldria que la competència digital la incorporéssim a l'escola. No caldria, no? Bueno, les conductes de la xarxa, bueno, si teniu fills, per tant, sí, però, jo crec, sincerament, sí, però, les visions de les escoles són molt més de base, no? Però sí, sempre aprenem, sempre. Que jo m'he quedat amb una pregunta pendent de fer, perquè segurament ara en parlaré més com a pare que com a professional, però... Això és el problema de l'escola. El tema és que segurament aquesta tecnologia social, l'última evolució de la tecnologia, m'ha fet gràcia l'etiqueta que li has posat, no? Deies tecnofilosofia del món 2.0, segurament el que acaba posant és en entredit el paper de totes les professions, no? El valor amb el qual intermedies i acabes aportant a la societat o a la resta de col·lectius. Hi ha determinats col·lectius professionals que el veuen molt posat en entredit. I dels tres que segurament se'ns acudeixen, no? Periodistes, professionals de la salut i professionals de l'educació, doncs els mestres, per aquest cúmul d'implicacions personals, socials i professionals, són els que s'emporten la tacada més gran. Jo una mica... perquè no ens quedem estrictament en tot d'aspectes de cultura digital, el tema de la capacitació i tot això, és fins a quin punt l'adveniment d'aquesta tecnologia més social, jo crec que l'hauríem de tenir una miqueta més en compte. D'acord que el plantejament de valors, d'acord que el paper de mestre com a socialitzador de valors està fent un llarg camí i està fent xut-xut des de fa molt de temps, però per què no podem trobar una via que ens acabi... o acabi ajudant els mestres a veure més aquesta via del treball col·laboratiu, de comentar les coses
i baixar una mica de la, moltes vegades a la seva posició clàssica. Una miqueta... Bueno, és una pregunta difícil, eh? Perquè és com una reflexió, no? Jo us diria que no simplifiqueu el paper dels mestres. Hi ha molts mestres molt diferents. Molt diferents. Molt diferents. Molt diferents. O sigui, hi ha cultures sempre molt diferents. O sigui, hi ha mestres que treballen col·laborativament. A més, treballa amb llibres de text. I quan diem llibre de text, tenim un marge entre no fer-lo servir o fer-lo servir un cop cada 3 mesos o fer-lo servir intensament a totes les classes, no? Per tant, les cultures d'aules són immenses. Són immenses. Això també parla de problemes i més difícils. És a dir que, també com a pares, també ens ha tocat una escola. I ens ha tocat una tutora, ens ha tocat un... Això també, bueno, us ho veiem, jo també soc pare, no? Llavors, bueno, hi ha anys que tens més sort. Bueno, però això és com el jefe que toca, vull dir... Hi ha anys que tens més sort. Per tant, jo el primer que diria és una certa realització de simplificar amb un model. Això que el profe va i explica, bueno, això només ho fan els profes que tenen problemes. Una minoria, perquè llavors, el profe que vol anar i explicar, per dir, per fer, això és una caricatura, el profe no va i explica normalment, no de veritat. Doncs qui? El que té problemes. El profe fa molt més, va i explica, però a més interacciona, proposa coses, alguns més oberts, alguns més tancats. Llavors, jo crec que en el món digital reproduïm tot això. Reproduirem tot això, el primer que farem és el que fèiem amb els escriptoris. No? El profe que és col·laboratiu utilitzarà eines col·laboratives. A mi m'agrada treballar sempre que els alumnes produeixin coses, però sempre, abans ho fèiem amb cartró, doncs ara fem productes electrònics, però perquè a mi m'agrada treballar així. Llavors, segurament, quan l'escola estigui totalment digitalitzada, veurem un escenari diferent. Però jo crec que el primer pas per a l'apropiació de la tecnologia és reproduir els rols que tenim, per ser honestos, i donar aquesta oportunitat als mestres, que facin el mateix en digital. Perquè és la manera, el que deia abans, que això sigui escalable. Llavors, clar, dius, ostres, no podíem aprofitar per fer aquest impuls de... Bueno, podem aprofitar, però ens podem quedar sols. Ens podem quedar sols. És a dir, si posem molts elements de canvi, llavors, és una pena? Doncs sí, és una pena. Podríem aprofitar per canviar l'escola? Bueno, sí, però és que hem de canviar. Canviem la forma d'organitzar-nos, canviem l'edifici. Bueno, a poc a poc, anem. Llavors, alguns, i de fet ho estan fent, ho estan aprofitant aquests canvis per fer canvis més estructurals. Nosaltres en diem... Jo en dic innovació disruptiva o innovació tranquil·la. Hi ha centres que han de fer innovació tranquil·la, perquè tenen una tradició, una organització, una capacitació professional dels profes que, bueno, escolta, a poc a poc. Hi ha centres que diuen, aprofitem, per exemple, la digitalització per treballar diferent. Acabo amb un tema que és clau del projecte aquest, perquè és un exemple concret, no? El tema del llibre de text digital, que ha sortit per tot arreu, no? Doncs tothom diu, home, a veure, si estem treballant amb llibre de text, i considerem que és una metodologia poc adequada per un treball competencial, ric, creatiu, treball que és molt difícil, eh? No seria millor, ja que ens posem al món digital, renunciar a això? Però és que el 95% dels docents fan servir llibre de text. I la realitat és aquesta. Per tant, bueno, fem que aquest canvi sigui escalable. Que d'aquí 2 anys, quan tothom tingui llibres de textos digitals i funcioni, algú dirà, home, doncs no val la pena perquè... Bueno, jo no crec que això sigui tan... no sigui una cadena de valor tan mecànic. Per això d'aquest tecnodeterminisme, jo soc una mica cert, haurem de fer coses perquè això passi, no passarà sol. Però bueno, aprofitem. Llavors hi ha gent que ho està fent. Hi ha gent que diu, mira, saps que ja que hem d'entrar en aquest projecte, deixem de fer servir llibres de textos. Hi ha gent que diu, ja que hem d'entrar en aquest projecte i tots els alumnes podem tenir aules simultànies connectades, apuntem-nos a fer projectes en col·laboració. Doncs fem-ho. Però clar, a l'horitzó anirà canviant amb això que podem fer. Jo sempre, el treball en grup. Ara, clar, si jo puc posar treball en grup. Però clar, el treball en grup puc fer amb 4 persones. Puc fer un treball en grup amb 80. Però en el món digital sí, eh? Ostres, és perquè he de treballar amb el Jordi, si puc treballar amb el de l'altra classe que també està connectat. Ostres, però sí, un cop a dins segurament veurem coses diferents. Però hem d'entrar, si hem de fer un primer esforç d'apropiació. I l'apropiació jo crec que no es pot fer apropiant de la tecnologia i alhora canviant la cultura, tot alhora. Sí que ho podem fer, però no a nivell urbanístic. Ho podem fer a nivell d'exploradors. I algú ha de fer. O sigui, algú té aquesta obligació de fer-ho, d'anar explorant. Però si volem comprometre tot amb això, què passarà? El que ha passat amb altres llocs, que ja tenim una història. Han apagat els ordenadors. Han apagat. Hi ha comunitats autònomes que van fer una digitalització massiva fa 10 o 15 anys. No el fan servir.
i els mesos tenen collats a les taules, no vull dir noms, però, i els tenen apagats, i que això que molesta, perquè a camp de visió per veure la pissarra verda, vull dir que em posa mordes, o sigui, ens hem d'apropiar de la tecnologia, i això és clau. Si a sobre millorem l'escola, com a pares entusiasmats, però l'escola aquesta és pels vostres nens. Ja farem molt, eh? Si fem això, ja... Si en 10 o 15 anys canviem aquest grau que necessitem, jo, vamos, de veritat, eh? Jo penso això. Jo proposaria deixar-ho aquí, donar les gràcies pel rigor, però també per la passió que hi has posat. Sobretot també recordeu que hi va haver-hi, sempre fem debats previs des del bloc de GenCat, i us hem d'agrair l'enorme participació que hi ha hagut, no ho has citat, però suposo que has estat content i ocupat. I us demanem la mateixa empenta i el mateix nivell de fidelització. En les properes sessions web us convocarem. Gràcies a tothom. Gràcies.